i anirem a un judici que durarà 2-3 mesos i estaran en una presó de Madrid. Dale caña a los golpistas, macho. Puesto que yo no voy a renunciar a mis convicciones democráticas... Yo considero que este es un juicio político. No hay democracia sin ley. Las juntas de tratamiento de las presiones de la Generalitat proponen el tercer grau. ¿Se ha conocido hace tan solo unos minutos algún tipo de valoración? Yo creo que ninguna. Absoluto respeto. Amant Calderó, bona nit. Bona nit. Amant Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, que veiem abans en imatge i que ens acompanya aquesta nit aquí al plató del Mestres 24. Dèiem això, que les juntes de tractament de Lledoners, Puig de les Basses i Batràs han atorgat aquesta vegada per unanimitat el tercer grau als presos polítics. Expliqui'ns en què es traduirà aquesta decisió. Sí. Bé, avui les juntes de tractament d'aquests tres centres s'han reunit i han fet una proposta de progressió a tercer grau d'aquests nou interns. I aquesta proposta ara s'haurà d'elevar al servei de classificació, que té 2 mesos de termini per decidir, doncs, per elevar aquesta proposta a resolució. Aquesta resolució, doncs, pot ser de tercer grau o pot ser, doncs, de segon grau, una contraproposta, no? Cal dir que les contrapropostes del servei de classificació són un 5% de la totalitat de Catalunya, per tant, vol dir que amb moltes possibilitats, doncs, pot ser un tercer grau, no? I aquest tercer grau vol dir que podran sortir de presó cada dia, només hi hauran de tornar per anar a dormir, bueno, només, hi hauran de tornar per anar a dormir, i que els permisos també s'amplien, passen de 36 a 46, i que no cal tenir complert un quart de la pena per poder-los fer, no? Efectivament, al principi el que comporta el règim de tercer grau és sortides diàries a treballar, a fer formació, a fer tractament a l'exterior i només anar a dormir a la presó de dilluns a divendres amb el cap de setmana que pots passar-lo a domicili. Sense ser a casa. Sí, efectivament, llavors tenen la possibilitat també de tenir 48 dies de permís durant l'any i això, doncs, també forma part d'aquest règim del tercer grau. Heu remarcat aquest matí que la reunió de la Junta s'ha fet de manera simultània per protegir-les, aquestes juntes, d'amenaces i coaccions i poder treballar en llibertat sense que ningú els pogués coaccionar. Efectivament, nosaltres hem tingut alguna experiència en aquest sentit i el que està clar és que la nostra obligació és protegir els nostres professionals que porten 35 anys d'exercici de les competències a Catalunya i que, per tant, han de treballar amb absolut rigor, independència, honestedat, i així ho fan, no? Per tant, no podem tolerar de cap manera que hi hagi ingerències que coartin la llibertat d'aquestes juntes de fer la seva feina tècnica, que és el que realment avui han fet. És a dir, aquestes juntes van votar fa 6 mesos una classificació inicial en segon grau i aquesta classificació van preparar un programa amb uns objectius determinats que ara han avaluat el seguiment d'aquests objectius determinats, han avaluat també el seguiment del 100.2 que han aprovat també durant aquests 6 mesos i, per tant, amb aquesta avaluació han fet una proposta de progressió, un pas més, considerant que hi ha hagut una bona evolució d'aquests interns i les internes de cara a la possibilitat de viure amb semillibertat. Aquí cal dir que hi ha un article de la Llei Orgànica General Penitenciària, que és l'article 72.4, que és molt clau, que diu, la Llei Orgànica General Penitenciària és del 79, diu clarament que no es pot mantenir en un grau inferior aquelles persones que realment estiguin en condicions de viure en un grau superior. És el cas que les juntes en aquests moments també fan aquesta proposta. Escolti, amb això el tercer grau, la seva activitat va condicionada a si estan fent un voluntariat, només poden sortir per fer això, o hi ha un règim de llibertat que els permet, no sé, que se'ls pugui fer entrevistes als mitjans de comunicació, que puguin participar en actes electorals, o això només és quan és permís? Les entrevistes en mitjans de comunicació, això m'he insistit moltíssimes vegades, que la sentència els inhabilita
per càrrec públic, però evidentment la sentència no inhabilita per cap dret fonamental. Per tant, ells tenen absolutament llibertat per poder expressar-se políticament. En aquest país que ens volem dir democràtics, hauria de ser possible, ha de ser possible defensar el dret d'autodeterminació del teu país, ha de ser possible defensar la independència del teu país, i això, evidentment, aquestes persones ho seguiran fent i tenen tot el dret de fer-ho perquè són drets fonamentals que han de poder defensar. No han estat condemnats, és a dir, no han estat privats en absolut de la seva ideologia, només faltaria en un sistema democràtic. Però això és quan és permís o és... Això en el permís i en el règim de tercer grau. Però en definitiva sí que és veritat que en el règim de tercer grau, de dilluns a divendres, aquestes persones han d'exercir aquelles condicions que s'han pactat en el seu programa de tractament, i per tant si han d'anar a treballar, si han de fer una activitat de formació, si fan una activitat de voluntariat, evidentment s'han de comprometre a fer aquesta activitat durant aquest horari. Altra cosa és que evidentment al cap de setmana un pugui fer una entrevista, que hi té tot el dret en virtut de la llibertat d'expressió. Aquesta decisió, quan s'acabi adoptant, finalment, es podrà recórrer. No sé si creieu que ara, a diferència del que va passar quan estàvem parlant del segon grau, ho farà la Fiscalia o ja ho veurem? Nosaltres no sabem ben bé què farà la Fiscalia, el que sí que sabem és el que ha fet fins ara, que és recórrer-ho tot. És a dir, han recorregut sistemàticament el 100.2, els permisos de sortida d'aquells que tenien la quarta part completa. Per tant, podem pensar que possiblement es recorriran també a la resolució del servei de classificació. I l'última paraula la té el Tribunal que jutja, és a dir, el Suprem? Hi ha un primer recurs que haurà de resoldre el jutge o jutgessa de vigilància penitenciària, aquest primer recurs, i sobre la resolució del jutjat de vigilància penitenciària hi ha una altra possibilitat de recurs per part del fiscal, o del fiscal o per part dels interns, que aniria al Tribunal Sentenciador, que és el Tribunal Suprem. Recordeu aquest matí que això no és un eximent de la pena, que no hi ha cap tercer grau que deixi ningú en llibertat. Efectivament, hem de tenir molt present que el tercer grau és una forma de compliment de la pena. I per tant, a Catalunya hem apostat, no ara, sinó ja des de fa uns anys, per el règim obert, perquè el règim obert observem també que des d'un punt de vista de reincidència ens col·loca en uns percentatges molt diferents d'aquelles persones que surten en segon grau. Per tant, vol dir que apostar pel règim obert és apostar també perquè hi hagi menys reincidència i perquè tinguem una societat més segura. A Catalunya el 2015 teníem un 21% d'interns i d'internes en tercer grau, i actualment estem a un 30%. Vol dir que hem fet aquesta aposta no ara amb els presos polítics, hem fet aquesta aposta d'una manera sistemàtica, perquè creiem que aquesta és una bona política penitenciària i els professionals, des d'una perspectiva tècnica, treballen en aquest sentit. Aquesta tarda els nostres companys del programa Tot es mou, l'Elena García Melero entrevistava l'advocada Marisa Díaz i feia aquesta referència al tercer grau. Està en tercer grau, si finalment se'ls dona. És una situació molt dura. Han d'anar a dormir a la presó i continuen estant sotmesos al règim penitenciari, i això a nivell psicològic per totes les persones privades de llibertat és molt dur. Una duresa pel fet que pots tenir a vegades la sensació que estàs en llibertat però cada dia has de tornar a la presó? Efectivament, comparteixo plenament l'opinió de l'advocatessa, perquè és així, és a dir, sortir, insistim que el tercer grau és una forma de compliment, i sortir cada dia de la presó a treballar i tornar a dormir al centre penitenciari realment és una realitat dura de compliment de pena, i a més estàs sotmesos a tots els controls per part de l'equip de tractament. Per tant, no estem parlant en cap moment d'una llibertat d'aquestes persones. Jo voldria dir també una cosa que abans amb una pregunta volia afegir, i és que a Catalunya els professionals de les juntes de tractament desenvolupen una feina tècnicament molt rigorosa des de fa molts anys, i la prova és també que nosaltres tenim només un 7,2% de revocacions per part dels jutges de vigilància. Jo penso que aquest és un element clau de ratificació que es fa una feina molt ben feta. I em sembla veure també per on va, senyor Calderó, amb el sentit que si diu que la decisió és estrictament tècnica, recordem que hi va haver les seves tensions d'una part també dels familiars dels presos que demanaven que aquest tercer grau s'hagués atorgat fa mig any. Al final, això, la decisió no es pot alterar des de la Conselleria, des del Departament de Justícia. Efectivament, sempre hem dit que estem parlant d'un itinerari penitenciari,
que la posició del govern i del Departament de Justícia és molt clara, és a dir, que no hauríem d'estar parlant d'això perquè no haguessin hagut d'entrar mai a la presó. S'ha judicialitzat un conflicte que evidentment doncs, el que no s'havia judicialitzat mai, i la desjudicialització d'aquest conflicte té un nom, que és l'amnistia, que és el que defensem nosaltres. I per tant, estem parlant de criteris tècnics, però realment el rerefons és que no hauríem d'estar parlant de la presó, si hauríem d'estar parlant doncs, de la llibertat d'aquestes persones des del punt de vista de que no haguessin hagut d'entrar mai. No? Si parlem de criteris tècnics, està molt clar que hem de respectar els criteris tècnics i, per tant, cap convicció personal de la consellera, meva, del president, de ningú, pot d'alguna manera modificar una sentència d'un tribunal. Això està molt clar. No? I, per tant, els professionals van fer un intens debat en les juntes de tractament fa 6 mesos sobre la conveniència o no de classificació inicial en segon grau o en tercer grau. Finalment es va aprovar un segon grau després d'un intens debat. Ara, en canvi, hi ha hagut una unanimitat en els 3 centres, unanimitat total en els 3 centres. No? Això també és molt significatiu que ells han valorat tècnicament, insisteixo, que la trajectòria i el compliment dels objectius pactats en els programes de tractament de cadascun dels interns i les internes doncs, ha estat positiu, que el desenvolupament del 100.2 ha estat positiu i que, en definitiva, doncs, això mereix fer aquest pas més en la semillibertat, que, com deia l'article 72.4 de la llei orgànica, està molt clar, no se'ls pot mantenir en un grau inferior si realment les seves condicions és que poden fer-ho en un grau superior de semillibertat. Per ser grau. Escolti, és veritat que, al final, com tota la vida, segons qui s'ho mira, ho veu ple, el veu el got, el veu mig ple o mig buit. Li dic perquè hem vist entre les primeres reaccions partits polítics com, no sé, Ciutadans, que considera que això ja és precipitat, que no tocaria ara, i en la mateixa línia, un partit com Vox, que demana al govern espanyol que recuperi les competències de presons. Jo em sembla d'entrada una falta de respecte als professionals de l'àmbit penitenciari, no? És a dir, que portem 35 anys exercint aquestes competències, jo diria que amb un to excel·lent, no? Amb uns percentatges de reincidència baixíssims, més baixos que la resta de l'Estat i que el conjunt dels països d'Europa, un 30% de reincidència, i per tant és una falta de respecte a aquests professionals, no a nosaltres, sinó una falta de respecte a aquests professionals. I després doncs, aquests partits que van endentant la Constitució espanyola, doncs en definitiva nosaltres estem exercint unes competències i les estan exercint les juntes de tractament des d'una perspectiva tècnica i mereixen un respecte. És veritat que no hi ha segurament tractaments específics pel delicte de sedició, un cas excepcional, complex. No sé si hi ha prou eines com per abordar això. Sí, està clar que en un règim polític democràtic no hi ha programes de tractament per presos polítics. Vull dir, la resposta és clara i contundent. Acabem, senyor Calderó, pensant en el confinament, la pandèmia, no sé si això ha agreujat el fet de que a les presons, aquests presos, els presos polítics, però també tota la resta, tinc entès que s'han hagut d'estar tancats a les cel·les i només podien sortir en comptades ocasions pels àpats, no? Tancats a les cel·les no, perquè podien fer vida dintre del seu propi mòdul, però és evident que durant la pandèmia doncs, hem hagut de prendre decisions com per exemple suspendre les comunicacions familiars i el nivell, diguéssim, d'organització de la vida dintre del centre penitenciari. Nosaltres que apostem sempre doncs, per un règim d'activitats on es barregen també interns de diferents mòduls, doncs aquí hem hagut de sectoritzar molt doncs, per protegir precisament la salut dels interns, dels professionals i de les seves famílies. No? I això, evidentment, ha comportat doncs, un doble confinament. No? Ara no estaven a la cel·la, sinó que estaven dintre del seu mòdul. No? Doncs moltes gràcies, Amand Calderó. Com sempre, un plaer que vostè ens aclareixi alguns d'aquests conceptes que sentim, però després, amb les seves explicacions, sempre prou pedagògiques o molt pedagògiques, s'acaben entenent millor.